Avui al Tu Denuncies destapem totes les incògnites de l'impost de successions. Un impost, per cert, que és un dels més cars. És 100 vegades més cars que la resta de les diferents comunitats autònomes d'Espanya. Molta gent ha de renunciar a cobrar la seva herència precisament per no poder pagar aquest impost. Els ja anem a recordar a tots vostès que tenen un telèfon de directe. Comencem per la primera notícia, perquè multats un de cada 4 establiments per incomplir la normativa de preus. Un jutjat de primera instància de Barcelona ha condemnat finalment a Endesa i a Red Eléctrica Espanyola a pagar una indemnització a tots els afectats per la pagada de juliol 2007 a Barcelona. El traçat de l'A68, que connectarà Aragó amb el Mediterrani, passarà per les costes valencianes i no pas per les catalanes. Volem ser el teu altaveu. Hi ha moltes persones que no poden arribar a cobrar la seva herència per no poder fer front a aquest pagament. Avui ho analitzem amb nosaltres, en directe, al nostre estudi, el Jesús Zamarreño. Jesús, bona nit. Bona nit. Ell és el president de No Successions. I amb nosaltres també aquesta nit una especialista, la Georgina Sonet. Ella és advocada del Col·legi de Tarragona i especialista en dret successori. Jesús, expliqui'ns una mica. És un impost que ha existit tota la vida, però a partir de cert moment l'Estat central, que era, com en tots els impostos, era qui legislava sobre aquest impost, el va cedir a les comunitats autònomes. I el que van, a l'haver traspassat l'impost a aquestes comunitats autònomes, el que van poder fer, tenint l'impost traspassat, com també el té Catalunya, és legislar que disminuirien la quota que havien de pagar els seus ciutadans de la comunitat autònoma en un 99%. Però per què s'ha de pagar aquest impost? Si és una herència... És una herència, sigui la que sigui, tant si són diners com si són immobles, com si són accions o el que sigui, ha pagat els seus impostos al llarg de tota la vida, efectivament. Però és un concepte que existia de que se suposa que la persona que l'ha rebut, que rep aquesta herència, adquireix uns béns, el que se'n diu en llenguatge legal, a títol gratuït, sense haver comprat, sense haver fet res, de cop i volta es troba amb una millora del seu patrimoni. Anem a conèixer una mica casos concrets. Jordina, suposo tu com a advocada hauràs tractat aquest tema. Què és el que passa? Com està a dia d'avui la situació actual? La gent desconeix aquest impost de successions? Sí, el problema principal que hi ha aquí és precisament el desconeixement. S'ha de fer una sèrie de tràmits, s'ha de fer una escritura de cessació d'herència, que la gent es pensa, molta gent, que fent el testament amb el seu dia ja ho tenen tot arreglat. No és cert. S'ha de fer una relació de béns, s'ha de fer una escritura i, desgraciadament, aquí a Catalunya s'ha de pagar un dineral d'impost de successions. Per què la comunitat autònoma catalana és la que més clava amb l'impost de successions? Doncs això, és clar, li hauríem de preguntar als que ho han disposat que sigui així. Davant d'aquesta problemàtica, qui t'ajuda? A qui et pots acollir? Home, nosaltres recomanem com a mínim anar amb un bon assessor que almenys intenti, dintre de les poques possibilitats que hi ha una vegada ja produïda la defunció, de que es tingui que pagar el menys possible, però el marge de maniobra és poquíssim. Nosaltres el que fem és fer una breu pausa, encara hem de conèixer més detalls d'aquesta llei, i ara sí que ho diré bé, llei de successions. Seguim amb el Jesús, seguim amb la Jordina. Jesús, vostès tenen una plana web, nosuccessions.org. Des d'aquesta plana web, què demanen i quina és la informació que poden donar vostès a les persones afectades? Doncs el que demanem és ser equiparats a la resta d'Espanya. L'objectiu és aquest. No volem ser més que ningú, com s'està dient aquests dies a la premsa. No, volem ser tractats exactament igual. I si molt m'apuren, no tan sols a Espanya, com a Europa, perquè s'està dient que Europa només ho ha tret el Berlusconi. No, això no és cert. Pràcticament tota l'Europa occidental, com a mínim el cònjuge i els fills, en molts dels casos, estan exempts d'aquest impost. Vostès han recollit signatures? Estem recollint signatures de manera testimonial perquè aquest tema tributari, per llei, no es pot portar a discutir al Parlament a base de recollir signatures, al contrari que la majoria de temes. Per què no es pot portar, advocada?
No, perquè la llei no permet. I llavors l'ordenament no permet, aquest tipus d'assumptes no poden ser objecte d'iniciativa popular. Nosaltres ens hem posat en contacte amb la Generalitat. Què és el que ens hauran dit? Busquem la rèplica. Com sempre, Alessandra Martín. Doncs nosaltres vam començar aquestes gestions la setmana passada. Vam contactar amb el Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya. Concretament vam convidar a la senyora Natàlia Caba, que és la directora general dels tributs i la màxima responsable amb aquesta taxa de successions. Què ens han dit? Doncs que la senyora Natàlia Caba no tenia ni 3 minuts per participar en el nostre programa. Nosaltres li vam oferir la possibilitat tant de venir a plató com via telefònica, però no ha pogut venir. Tampoc. No. Què els hi sembla? La veritat és que no m'acaba de sorprendre del tot, perquè, esclar, això té poca justificació, no hi ha manera de defensar-ho, que aquí hem de pagar 100 vegades més que en un altre lloc. Els fills i els cònjuges. D'aquesta no ens escapem, almenys a dia d'avui. A tots dos, gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Gràcies per donar-nos a conèixer aquesta llei de successions que tant i tant afecta a casa nostra. Bona nit. Moltes gràcies. A tots vostès, nosaltres ara ens interessem per mirar cap a la costa catalana. Suposem que molts de vostès a dia d'avui ja han trepitjat les platges. Segons un informe de Greenpeace, les costes catalanes estan urbanitzades en un 46,5%. Doncs veig que els darrers últims anys s'han passat amb la construcció, amb la urbanització, massa i descontrolat. Llavors aquí penso que hi ha un ànim de lucre per part de tots, d'administració, d'empreses, de molta gent. Home, si et poses a comparar les costes catalanes amb les de València, per exemple, jo he estat a les dues, les de Catalunya no estan tan massificades com les de València, per exemple. Bueno, jo crec que s'està explotant una mica massa. Crec que els ajuntaments s'aprofiten d'això. Nosaltres també, perquè és el mateix joc que estem fent nosaltres. Vull dir, els ajuntaments donen el sòl, els promotors fan els edificis, però perquè hi ha compradors per comprar-ho. Vull dir que de vegades donem el cop als altres i és una mica tots plegats, que és un peix que es mossega la cua, crec jo. Però jo penso que l'urbanisme pot ser progrés, però el progrés sempre ha d'estar una mica complementat amb la sostenibilitat del territori, no? Doncs amb nosaltres tenim la màxima responsable a Catalunya, la delegada a Catalunya de Greenpeace, Ana Rosa Martínez. Bona nit. Hola, bona nit. Sembla que el 46,5% de les costes catalanes urbanitzades. És una xifra molt alta i més tenint en compte que som una altra vegada al top 10 de les pitjors coses, no?, de l'estat espanyol. Doncs sí, la veritat és que és moltíssima costa. A més si tenim en compte que hi ha el 57% que està protegida. Aleshores no quadra la qüestió, no? Això vol dir que hi ha zona protegida que està urbanitzada. I a més aquestes zones protegides, doncs perquè poden tenir enclaus de poblacions que van creixent dins d'aquests parcs naturals i precisament denunciem que aquesta és una pressió molt forta. Evidentment la població té un creixement, hi ha moviments migratoris i fins aquí doncs es pot pensar en una racionalitat. Segons Greenpeace, quina solució hi veiem aquí? Que no es comprin més pisos a la platja, que els tirin a terra, què s'ha de fer? Bueno, els il·legals els haurien de tirar a terra. Per tant, aquest informe de l'Agència Catalana de l'Aigua no és vàlid per vosaltres. A veure, és que també depèn de què es miri i com es miri. Vull dir, pots tenir un mostreig més a prop de la costa, però hi ha zones que estan afectades realment. Al delta de l'Ebre existeix contaminació. Gràcies per estar aquesta nit en directe amb nosaltres. Envia'ns les teves fotografies o imatges i denuncia el teu cas.